Benvingudes i benvinguts al Teatre Neu de Barcelona. En rigorós fals directe, això és Juga de Mestre, el podcast de TV3. Charly Pi, Tomàs Fuentes, com esteu? Borratxa no. Bueno, ja és molt. Ja és molt. Per ser tu... Un dia especial, ja és avui. És un dia especial. Oi, per a mi, no? Estic... Bé. Sí, fas bona cara. És que fas bona cara. Que... No, bueno, sí. És que sí? Sí, però sempre, la Charly sempre fa bona cara. Sí. Home, clar, al vostre costat. Per això fem un podcast. Tu també, gràcies, Tomàs, tot bé, tot a puesto? Sí. Ja, jo ja no hi vaig borratxo tampoc, després d'estar a Madrid, on vaig emborratxar-me una miqueta. Ara ja torno a la normalitat. Entre comunisme i libertat vam quedar que... Sí, bé, tampoc molta libertat, que ens van multar. Però què bueno, dius? Ja ens... A veure, com va això? Bueno, merescudament. Ens van saltar el toc de queda per un tema i per un tema ens van pillar. Ja està. Un tema d'un museu que tancava tard. Exacte, volíem anar al Prado i una cosa porta l'altra, a la una ens van parar. Sisplau, jo vull veure els impressionistes! No? Ara puc dir que Espanya ens roba amb totes les de la llei. Sí. També perquè sóc idiota i vaig fer alguna cosa il·legal. Et deixa robar una mica. Però és que clar, sóc de Badalona, jo estic acostumat vols, a fer coses il·legals i... Clar. I mai he hagut de pagar. I endavant. Però bueno. Molt bé, qui tindrem avui, Charly B? Perquè tenim un cartellàs. Avui tenim un cartellàs, ens fa molta il·lusió, oi que sí? Que ens fa molta il·lusió, digueu que sí, vale. Ens fa moltíssima il·lusió perquè avui tenim el Marc Serrats. Ui! Tenim Miguel Noguera. Uau. Miguel Noguera, tio. Miguel Noguera, joder! I Patricia Espejo des de València! Quina il·lusió, joder! Buah, programazo. I com cada programa, cadascú de nosaltres explica una idea, una jugada mestra que porta pensada de casa i al final d'aquest bloc el públic decidirà quina és la més enginyosa. Charly Pi, quina és la teva jugada mestra? Per no trabar-me. És una tècnica molt antiga per no... Entre síl·laba i síl·laba cap a un altre podcast. Sí, exacte. Sí. Això l'inventor és Bisbal, que posava lletres on no hi era. No us en recordeu? Increïble. Enamorada d'Arada feia... Sí, fixeu-vos-hi. Sí, Bisbal posa més síl·labes on no n'hi ha. Però pots posar un llavors exemple. Tu compenses, llavors. Clar, compenso, no? Compenso la... El yin i el yang. Són el yin i el yang. Carles Sánchez i David Bisbal són el yin i el yang. La mateixa cosa. Digue'ns, Charly Pi. Començo jo? Pues Kamala Harris, vaya zorra, no? Ula! Vaya zorra, no? Què t'ha fet? Què t'ha fet? Kamala Harris. El món és de les dones. Bitch, és una bitch, Kamala Harris. Per què? Per què? Us esteu preguntant per què? Per què? Perquè ofega el mercat dels rècords. I ningú vol que ofegui el mercat dels rècords. No, clar, que esteu flipant, ara vaig. Què fa la Kamala Harris? Doncs pues és la primera vicepresidenta, dona, negra, asiatoamericana dels Estats Units. Perdona, així jo també faig rècords, saps? Jo també faig història així. Ah. Oh, tu també podries fer història així. Sí o no? Juga brut. Me cago en tot, sí o no? Sí. Vaya zorra, no? Vull dir, és que és una egoista. És que per fer història només li calia ser la primera vicepresidenta dona. Ja feia història. Ja. Però no, havia de fer la negra, asiatoamericana, dels Estats Units... Zorra! Que li queda la de després. No li queda res de després. Però és que m'he adonat que no és l'única. No és l'única. La gallina tica, la coneixeu? La gallina tica, vaya zorra, també. Hòstia. Vaya torre, vaya torre. És que no vull opinar sobre aquest tema. Jo donaré la raó en tot. Charly, això sí, estàs sola. En això nosaltres, el Tomàs i jo, farem... Sí, el que tu diguis. No, Kamala Harris, que va de la Messi de la diversitat, ara. Calma't una mica, Kamala Harris. La gallina tica. No es podia quedar la gallina tica. No havia de ser la gallina tica, xica, mica, cama curta i ballarica. Et pots relaxar, zorra? Et pots relaxar tantes coses? No necessites tantes coses. Quina és la meva jugada mestra? Us esteu preguntant, perquè això no és una jugada mestra. Encara no. És el càsting que estic fent per enviar-les al calaix de l'oblit. A la paperera de la història. Exacte. O a la merda, també. Llavors, estic buscant, Catalunya tens, estic buscant la primera vicepresidenta dels Estats Units, dona, negra, asiàtica-americana i celíaca. Uau. I que li falti una cama, també, posats a fer. Vale? Per demà. I estic buscant una gallina que es digui tica, que sigui xica, mica, cama curta, ballarica i caníbala. És a dir, que mengi polles, perquè és una gallina, és una gallina, collons, és una gallina. Havia de caure. Tum, jugada mestra, Jugada mestra, perfecte. Jugada mestra, Que bé que ho he fet, Zorres! Ja m'he quedat tranquil·la. Ja està. Tomàs Fuentes, treu-nos d'aquest jardí. Sí, jo... Ara molta gent s'està comprant cotxes que són molt cars, cotxes intel·ligents, i jo que sóc pobre... Bueno, sóc pobre... Ah, com a mínim ho sembles.
Com a mínim, per la forma de vestir, sóc pobre. Tinc una tècnica per fer creure a la gent que tens un cotxe intel·ligent, però, vale, però sense gastar un duro. Necessitaré la teva ajuda. I tant. Que és, recordeu el cotxe fantàstico, no? Sí. Molt bé. Pues, heu de fer, quan algú us pregunti quin cotxe teniu, diu jo el cotxe fantàstico. Diran, a veure. Aleshores, tu agafa'm, perquè ho has de fer. Tu pregunta'm, tu fes de mi ara, és molt complicat això, fes de mi i digues, Kit, ven a buscar-me. Ho dic. Sí, però hauries d'agafar-me el micro. Vale. Kit, ven a buscar-me. I jo faria. Ara, vinga, Michael. Sí o no? Kit, te necessito. Ara, vinga, Michael. I és baratíssim. És baratíssim. És baratíssim. És baratíssim. No cal, eh? Jugada mestra. Vale. Jugada mestra. Bueno. Uau. La setmana que ve me la preparo una mica millor, no, no, si voleu. Jo, no sé. Bueno, jo us comento la meva? No, sí, clar, sí. Però si us plau, acabem això. Jo és que m'ho he currat, aquesta setmana m'ho he currat molt. Sí. És que som el yin i el yang. Nosaltres sí. Ens hem currat mort. Poc perquè hem vist que tu t'havies currat tant que hem dit anem a equilibrar la balança. Sí, bueno, però potser no agrada tant, no ho sé. L'esforç i el... Sí, agrada menys que la meva, crec que... No, que la meva. Us comento, jo tinc un somni, no és veritat, tinc un somni, per somiar, no?, que no quedi. I és dirigir una pel·li de Pixar algun dia. Uh-huh. O sigui, per què no, no? Posats a somiar. Somies gratis. Somies gratis. I a més, no, no sé si us passa, però no us passa que quan veieu al cine Pixar mentalment llegiu pixar? O sóc no, jo sol? Però... A mi també passa. Una pel·li de pixar. Dius, vale, endavant. No passa res. I havia pensat en portar-ho al nostre terreny, és a dir, fer-ho amb elements catalans. I en aquest cas, la pel·lícula, perquè clar, ens hem d'obrir el món. Tu que estàs ara en el món del cine, Charlie, saps que l'animació en català... Soc una estrella internacional. Tu que ets una estrella internacional. L'animació en català molt bé no li va. Diguem que el món de l'animació en català, llavors què hem de fer? Hem de liar-nos amb Pixar, Catalunya i Pixar... Uh-huh. Vale? Per obrir-nos al món. I tinc una idea de pel·lícula. Aliar-nos o liar-nos? Una aliança, fer una aliança. Sí, sí, per si pel camí ens liem, també. Però, en aquest cas, la pel·lícula es titularia Marçal, el calçot rebel. Quin millor, no, personatge que un calçot. Val? Llavors, clar, tota una pel·li de Disney o de Pixar necessita un trauma pel personatge. Sí. Bambi, no? Bambi se li mor la, d'allò. Això és Pixar, eh? Clar, bueno, sí, però el trauma sempre està allà, ah, si t'hi fixes. Sí. Llavors, què passaria? Que el Marçal veu com arrenquen la seva mare de l'hort per fer-la les brases, us l'imagineu, no? No, mama! Jo estic plorant ja, eh? Com ho fa? Torno-ho a fer. No, mama! Poseu-vos, feu l'esforç, vale, també, una miqueta. Sí, sí. Feu l'esforç. Llavors, clar, en aquest cas, doncs, el Marçal s'escaparia de l'hort després de veure el que li ha passat a la mare, llavors fugiria, perquè el seu somni és fugir de les brases, de la masia. Ell vol acabar en un... al celler de Can Roca. Ell no vol acabar com un calçot normal. I pel camí, això és molt de Disney, trobaria un personatge que li fa una mica d'acompanyant, no? Va. Sí, ens situem. Sempre sí. Hi ha un personatge que és el comic relief, no? La rèplica còmica. I qui li faria? Una carxofa. Una carxofa que es diria Sheila. Perquè clar. És una carxofa choni. Perquè no seria molt català. Una carxofa del Prat. Clar. Tot encaixa. En el meu cap tot encaixa. Val? Ajudeu-me en aquest pitxin. Sí. Val. Llavors, la Sheila. I el Marçal. Sheila la carxofa. La carxofa Sheila del Prat. Oh, li posa... Sheila, li em podria... tornejaré el cotxe per tu, oh, Sheila. Més o menys. Llavors, a la Sheila li posaria veu la Rosalia, segurament. Ja no, la Charlie, ja... clar, jo havia pensat amb la Rosalia per fer-ho encara més internacional. Llavors, què passa? Que ens falta una cançó. Uh-huh. Ens falta la cançó. Com el Let It Go de Frozen, sí. No? Que veus aquells pares que ja tenen la mirada de les 2.000 yardes, del Vietnam, una altra vegada, sentint Frozen. Nosaltres necessitem el nostre Let It Go català. Yeah. Val? Llavors, he composat la cançó també. Ho he fet tot. Sí. L'storyboard, sí, la cançó, currat, sí. Tot. Potser també va la paperada de la història. Coi, però jo m'ho he currat, joder. Endavant. Quan val? Has cantat llavors... aquí sempre ha fet... Em sí, xoca, vull funciona. Dir que... Quan cantes, funciona. Gràcies. Jo tinc la il·lusió. Llavors, el tema es diria Jo vull arribar lluny, que sí. És el tema central de la pel·li, i he fet com amb storyboard una mica el que seria el tràiler de la pel·lícula Marçal, el calçot rebel. Va. Voleu escoltar volem. El tràiler de la pel·lícula que jo la setmana que ve aniré a San Francisco a presentar a Pixar? És que està venut, això. Sí, doncs vinga, endavant amb el tràiler de Marçal, el calçot rebel. N'estic fart! Per què els calçots sempre hem d'acabar igual? Jo aspiro a molt més! Sóc una ceba que no fa plorar
de cos allargat i el cap ple de fulles. Sé que no sóc molt agraciat, tinc arrels que semblen pèls entre les cuixes. Sóc tan català que en el meu nom hi ha una C trencada, però em volen ofegar en romesco o salvitxada. Per què la gent de Catalunya és tan malvada que m'emboliquen en paper de diari de l'ABC o de la Razón? Si fos de l'avantguàrdia en català encara, o tant de bo amb el Punt Avui, o amb la portada de l'Ara. Jo vull arribar lluny, no vull acabar en qualsevol bar de carretera, com la cancel·lada o la botifarra amb seques. Jo vull arribar lluny, com els alls negres o les cebes de Figueres. Jo vull fugir, deixar enrere els domingueros, l'hort i les brases, arribar a l'alta cuina amb vins i caves de bones marques. O com a mínim fer-me famós i sortir al TN Comarques. O no sé, o al joc de cartes. Una. Veure. És animació en català. Pell de gallina. Home, està però molt bé, jo estic plorant per dins. És que jo això crec que és pitjor que Coco, eh? Jo he plorat molt amb això. Sí, oi? Us ha tocat la fibra. Doncs vinga, va, Tomàs, decidim veure el públic. Vaig endavant. No aplaudim pel Tomàs, que va fins al públic a decidir quina és la millor jugada mestra del programa. Hola, què tal? Hola. Com et dius? Espera un segon, que em poso bé la mascareta. Ves parlant tu, mentre sí, està. Ui, ui, ui. Vaig parlant, sí. Està molt bé que no te la fiquis fins que estàs allà dalt. És que posar-se una mascareta amb una mà és molt difícil. És que ara és un homenatge a Pepe Villuela. No? Sí, sí. Endavant, endavant. Security first. Un moment, sisplau. Agafo jo. Mare és la millor hostessa de la història, Tomàs. Vinga, ja ho tenim. Ho tenim a tocar. Com et dius? Xesco. Xesco, quina és la jugada més que t'ha agradat més? Jo crec que per meritocràcia, la seva, no? I per qualitat? Home, el cotxe fantàstic està bastant bé. Cotxe fantàstic, el cotxe fantàstic. Moltes gràcies, Xesco. Tota la setmana dibuixant. No calia. Només calia fer-se mal al pit. Pensa que la Rosalia no la van agafar el primer Tu sí que vales. És veritat, sí, sóc la Rosalia de l'animació, està claríssim. Això va passar, no la van agafar, Tu sí que vales? No, no, no sé si era el Tu sí que vales o què, l'Àngel Llàcer hi ha un tall que li diu no tienes talento para dedicarte a la música. Quin ull, quin ull. No hauríem de fer fora el jurat quan passa això, Tu sí que no vales. Però ja no està, quan va sortir després. Sí, sí. Doncs som-hi, quin és el primer col·laborador del dia? Donem pas ja al primer col·laborador del dia, que me'l sé, perquè el tinc aquí apuntat i perquè està apuntat al meu cor. Fora aplaudiment per rebre aquí el puto jugada mestre, a Marc Serrats! Vale, vale, vale! Càmera, Harris! Sorra! Va, actitud! Aquesta és l'actitud. Hòstia, ho hem d'aixecar, això, eh? Sí, sí, sisplau, Marc. Com una pajarera. Va, actitud, Kamala Harris, zorra! Zorra! Va! Joder! Que ningú m'ha seguit, amb el zorra, ho has vist, Marc? Faltaves tu aquí per cridar amb mi, zorra. És que estava com... Ja. Si acabes de començar, estàs ja cansat, Marc. No. Buah, tio, quin patir. És que està tot molt recollit, sí, com molt petit. Sí, com... tens raó. Dèiem amb el Miguel, dèiem ara, que és com fer un sketch d'un programa de tele. Saps com a la típica sèrie on hi ha un personatge que va un dia a un programa de tele i evidentment no muntaran un plató al programa de tele i fan com un decorat del programa Express de tele. Aquell dia. Pues és un sketch de Cruz i Rai. No! Kamala Harris, zorra. No, no, que lo que... Que no, no, Tomàs és crut i tu ets... Que anava a fer avui. Bueno, amb el Kamala Harris jo crec que ja pot ser ja així. Ja pots tirar 5 minuts. Mantres a l'aire. Sí, sí, jo he aguantat 3 minuts amb això, aquesta tonteria. Nice. Endavant, Marc, tot estàs teu. Bé, Marc, estàs bé, eh? Sí, és el teu moment. Sí, Sí, que s'ha intentat crear un moment de dolor abans de començar. No, perquè vinc a explicar una història que jo crec que té tot i crec que tocarem sostre amb això avui. Perquè té morts, la meva història. Guapíssima. Té amor.
té violències, en plural, i té paisatges exòtics. Ara em tens a mi. És la història de com vam anar a Castella-La Manxa a tirar les cendres de l'avi de la Lorena. Uau. I penso que tocarem sostre amb això. No sé si esteu... La Lorena és la teva... Amb Castella-La Manxa és un lloc molt maco. La Lorena entenc que és algú que coneixes, no és una cantant. Bueno, és la meva parella. Okay, però m'agrada les posar així. Bueno, jo què sé. No, bueno, Castella-La Manxa és un lloc... No, no és maco. Home, així no. És la superfície de Mart, una mica, no? Des de... Bueno, és a Castella-La Manxa, el Culebrón del migdia, que ha de ser així com costumista, i posen Mad Max. Per ells és com, bueno, és allà està. No? Si vas amb cotxe per Castella-La Manxa, et passa que... Saps com quan jugues a un videojoc i el mapa no carrega? Saps què dius? No, ara aquí m'apareixeran unes textures, uns arbres està i tal, però està com almacenando en buffering. I això... No sé, vam anar a Castella-La Manxa a tirar les cendres de la vida de Lorena perquè, bueno, l'havíem incinerat a l'avi perquè s'havia mort. Imagino que era d'allà, té sentit. Sí, no tindria sentit que el tio fos francès i clar. Va marcar un punt aleatori al Google Earth del rotllo, aquí, a cegues. I no. Llavors va ser aquest, no? Primer va morir, després el va incinerar. Primer va morir i després el vam incinerar. Va, és important. Una empresa que es dedica a fer aquestes coses tampoc va ser... No sé. Aquesta broma no la podia fer. Deixarem a l'imaginari de... El que anava a fer, que no ho he fet. El que anava a fer, que no ho he fet, no, que la gent no ho faré. Ho seguim, pensi, joder. Sí. Estic molt nerviós. Bueno, la cosa és, va demanar que l'enterréssim allà, ¿vale? Que portéssim entre Puerto Llano i Hinojosa, de Calatrava, dos llocs de puta mare per estar-hi. La Venècia. Està de puta mare. M'arriba, no sabíem si tirar les cendres o l'anell de Sauron, tio, allà, t'ho juro. La cosa és, vam agafar un divendres de pont i vam agafar pues, la família de Lorena i jo, vam agafar i vam anar... Pues, de cap a Puerto Llano, 8 hores de cotxe, que van ser més perquè vam pillar tot l'embús del pont. No s'havia vist mai tanta gent creuant el desert junta des de l'èxode jueu. Qual d'ells? No, el primer. El bo. El cotxe estàvem, el meu sogre conduint, la meva sogre de copilot. Qui s'havia mort aleshores? L'avi. Perdut ara jo una mica. S'havia mort el sogre del meu sogre, l'avi de la Lorena. Val, ostres, que ens ho l'avi materna. L'avi materna. Sí, sí, el mort estava conduint. Centra el tiro, que això ho hem de fer, ha de quedar solemne, perquè en el fons és una cosa. Perdó, ho has d'explicar perquè el Tomàs ho entengui. Hi havia un dol molt heavy allà. Perdó. I havia les emocions estaven a flor de pell, tot el rato. Estàvem el meu sogre conduint, la meva sogre de copilot. Jo estava a una finestra, la Lorena i jo portàvem molt poquet encara. Jo estava com intentant sortir del cotxe per la finestra tot el rato. La Lorena al mig, l'àvia de la Lorena i entre els peus de l'àvia de la Lorena, pues, el seu avi pues, en pols. Quatre darrere no està permès, eh? Sí, anàvem amb una horneta a ell, tampoc ens el van donar així. Li vau posar cinturó, també. Fan flas. D'aquí uns anys igual te'ls donen amb una pastilla de B-crem. Imagina't amb els quatre, amb la urna, amb el cinturó. Una paperina. Una pastilla de B-crem per donar-te a les familiars. Mira, aquí el familiar és més ergonòmic. No. Està tot apretat, però és ell. Perquè és il·legal enterrar unes cendres. No es pot fer. Ah, no? No. És a dir, si tu les pots tenir... Teu... Tu, no, bueno, si el terreny és teu, suposo que sí. Però si segur que teniu mirat, això, no? Ho sé pel meu bueno, gos. Per temes. És a dir, tu el teu familiar te'l pots fotre a l'humus, si vols. Però tu no pots anar a un revolt de carretera i de Castella-La Manxa, que ja també sembla que ho acabin de cremar. Que ja prou tenen. No, però també sembla que ho acabin de cremar, allò. És com que plou sobre mullat, al final és com... Li pots llençar la cara al vell que es molesta que fumis al balcó? Bueno, jo quan tenen els de quan tenen els de desocupa, li fas un bufido aquí. O sigui, tenim la família cap a durant les 8 hores de viatge, que van ser 10 al final, la meva sogra i sa mare van estar jugant a un joc molt guapo que jo l'he anomenat ni fava de poder, ¿vale? Que és discutir molt intensament sobre totes les famílies del poble sense tenir ni puta idea de qui estàs parlant. ¿Vale? En plan, que si la María Luisa, la hija de la María Luisa que era de la pescadería, no, porque la María Luisa no era de la pescadería era la Juana, pero la María Luisa iba algunas tardes a ayudar, pero ella era la costurera y no tenía una hija, tenía un hijo. 10 hores de viatge. Ni fava de poder, ¿vale? 10 hores de ni fava de poder. Jo estava una mica agobiat allà dins, però tampoc, no ens coneixíem molt, ja ho he dit. Arribem a Puerto Llano i sortim del cotxe jo...
agafem aire, vale? I ens trobem amb la família del poble de la Lorena. I el meu sogre obre el portapaquets i veu que no porta ni una pala, ni un pic, ni res per picar, per fer un forat, i tampoc anàvem a fer un salpebrat del iaio, allà com el tio dels vídeos aquell que fa així. No anàvem a fer això. I s'havia de deixar com en un lloc recollit. I el meu sogre li pregunta a un dels ties de la Lorena del poble, li diu, oi, Antonio, dime dónde puedo encontrar algo para picar o lo que sea, porque no sé qué. I l'Antonio li diu, sí, home, sí, diu... Si vas por la mayor, ¿vale? A la tercera no, a la cuarta, que si es la cuarta no sé per què li diu la tercera. Diu, a la tercera no, a la cuarta, subes para arriba, ¿vale? Subes dos no, tres no, cuatro calles, ho torna a fer, verás que hay un bar que antes estaba abierto pero ahora está cerrado, en ese bar al lado verás que hay como una panadería que ponen magdalenas y sobaos y tal, pues ahí. I el meu sogre marxa, despert, entra la penya, entra Puerto Llano, i mitja hora... 40 minuts, 45 minuts i no torna. Nosaltres en plan ratllats i què passa? La iaia nerviosa, amb el iaio aquí les mans... Bueno, era tot com molt grot. Tremolava. Molt grotesc, tot plegat. Una mica parlant de... amb gent. A mi el tiet de l'hora em diu, tu que eres el Palomo, saps? I era com, no havies de fer confiances en mi. Tot el que torna al meu sogre amb les mans buides i li diuen a l'Antonio, diu, Antonio, diu, donde me has enviado no había ninguna ferretería. I diu, ¿cómo que una ferretería? Y digo, joder, Antonio, en la ferretería para comprar algo para picar. Y el tío digo, ah, para picar. Yo creía que querías picar algo. I l'havia enviat a un puto forn de pa. A l'Antonio es pensava que el meu sogre, després de 10 hores de viatge, no era capaç de donar sepultura al seu sogre sense fer-se unes magdalenetes abans o un sobao. Saps com que diuen, ara abans d'això abordem-ho amb una mica de sucres. Bueno, total, teníem una ferreteria allà al costat, vam comprar una pala, no sé què, i ja vam arrencar altre cop el cotxe, vam arribar al Revolt, jo em vaig quedar al costat del cotxe perquè no volia tampoc, era un moment bastant íntim, això. Això va ser maco, perquè hi ha una petroquímica al costat de Puerto Llano, i a nivell de salut potser no va molt bé, però visualment, allò un cap vespre, amb tots els fums, els gasos... Fluorescent una mica. Sí, com una mica de càncer volant per allà, però que queda guai amb les llums. I realment l'escena va ser molt maca i joder, guai, vale? Va ser maco, va ser bonic. Amb la música aquesta del calçot hagués quedat molt guai, també. I això en un Revolt... I això en un Revolt entre Puerto Llano i Hinojosa de Calatrava. No és perillós en un Revolt, perquè en una recta. Ell volia anar allà. Ell volia anar allà i s'ha de complir l'última voluntat dels morts, perquè si no després tenim problemes. Després tornem. Et dic que 10 hores de viatge per anar fins allà, un dia de vent la tires des d'aquí amunt i ja arribarà allà. Bueno, clar, jo tant de bo quan jo mori la meva família... inverteixi tot l'esforç que va invertir la família de Lorena per enterrar el senyor Floreal. Ara es pot fer amb un globo, demanant un globo, això? Igual un globo, igual es podria fer. Tu agafes Deliveroo, mira, porta'm l'avi aquí i tu m'envies una foto al final. I ja està, i propina, i ja està. I tan amics. La cosa és que després d'aquest, ja, això és el ximpum, perquè ja s'acaba, no té més la història. Havíem enterrat les cendres de l'avi i anem a sopar a un bar de tapes de Puerto Llano, tapes de Puerto Llano, que són així. No són tapes, per tapes de bat. De Puerto Llano, vam menjar moltíssim. Però abans de sopar, jo veig que el meu sogre surt del lavabo, però pàl·lid, com una mala cosa, però en plan, com descomposat. I veig que s'encén un piti i surt a fumar. I dic, bueno, jo com que fumo, també, una mica. Dic, vaig a fumar amb ell i així em marco un tanto i tal. I el veig allà fumant com amb mirada d'allò, de paisaje con fuente, saps? Com cap al final. I li dic, Marcos, què te passa? I el tio em fa... Ens coneixíem poquet, però el tio em fa... Diu, joder, diu, he ido a mear, diu, sin pensar me he cogido la chorra, i diu, y todavía tenía las manos llenas de mi suegro. I jo em vaig quedar en plan, no shit. Però el cabron, i amb això s'acaba, perquè el cabron va tenir la sang freda de fer un remat, de rematar aquella frase còmicament, i el vaig valorar moltíssim. El tio... fa un altre tiro del piti i diu, ni después de muerto ha dejado de tocarme los huevos. I vaig... Vull dir, des d'aquell dia reto homenatge a aquesta història i m'agradaria explicar-la a tot arreu. I tu vas dir, jo vull entrar a aquesta família. Home, i tant. Ho vas veure clar. Home, i tant, aquesta honestedat... Ja no és per tu, carinyo, és la teva família. Aquesta honestedat davant de la mort de dir, en plan... Meu sogre, joder, aquest moment íntim, no? Entre les cendres d'un sogre i un gendre, tio. Jo crec que és una pel·li dels Coen, eh? Em sembla que també... Aquí hi ha una pel·li, Marc? Doncs, no ho sé. De dibuixos animats... Vols venir a Pixar? A Pixar segur que la... Si no funciona una... Home, ara Pixar estan fent coses molt adultes, eh? Veus? Home, tu pensa que Pixar ara està fent en plan ànimes que es plantegen la seva pròpia existència, no sé què, i el cinema d'adults està fent... Quina merda sou! I el cinema d'adults està fent Los Superhéroes. Tenemos más superhéroes para ti. Una xorra animada plena de cendres, això agradarà molt. Jo, bueno, ei...
No et tanquis portes, Carles. No Started from the bottom i on vulguis, tio. Així és. Marc Serrats, un aplaudiment per ell. Vale, però ja està, no? Kamala Harris! Quina, avui costa, ficar cullerada, perquè estic, veig la denúncia aquí, no?, planejant. Això vol aquest podcast, una mica de sang. Sí? Sí, no? Vols no denúncies? Sé. Anem a per les denúncies. No, Tomàs, que hi he d'anar jo. Per això. Ja, però no em va bé. Em parteix el dia. No, ara no és ningú si no et denuncia l'Audiència Nacional, eh? Ja m'està bé. Pensa que si et denuncien, potser després ens veu més gent. Pugem? Bueno, parlem-ho. A veure qui ve ara, a veure si... Doncs vinga. Jo crec que amb el convidat que ve ara... La cosa es dispara. Guapíssim. Ja veníem això, no? A disparar coses, no? Doncs pues vinga, que s'ensorri al Teatre Neu per rebre a Miguel Noguera! Què tal, Miguel? Com estàs? Hola, què tal? Jo no sé res jo d'aquesta entrevista, ni res tampoc, no, Charlie? Sí, perquè... Bueno, és la part que et trucava per preparar tu, Tomàs. Ja, però hi ha hagut un problema. Perdona, Veig que aquí el guió no hi és. Estem és una institució de l'humor, el Miguel, però resulta que no ens hem preparat l'entrevista. Sí, és que em vaig liar i no vaig poder fer. No està feta l'entrevista, Miguel, ho sento. No vaig tenir temps i aleshores aquest matí he dit... m'he mirat un capítol del cotxe de TV3 i he agafat les preguntes que li van fer a Sergio Dalma. Què pot sortir malament? Jo crec malament? Que més o menys teniu carreres paral·leles i dic... Bueno, si reciclen capítols de Mr. Bean, per què no les preguntes a Sergio Dalma al cotxe? No? Les he apuntat a boli, ara us dono unes preguntes a cadascú perquè li anem fent al Miguel, Sergio Dalma... Sí, sí. Perquè jo crec que és això, més o menys. Hola, Miguel, què tal? Perdona, que estem acabant. Què pot sortir malament? Sí, sí. Això, el premio a l'invitado que habla más tarde, ¿no? Inmersión, ¿no? Sí, sí. Amb aquesta gent que es tira a la piscina i fan com tota la piscina com, i després ja surten ja al final. Una mica això, eh? Al final ja... Allà m'heu enganxat. Tu diràs, Tomàs, 30 anys de carrera i 19. Hòstia. Com veus el teu futur, Miguel? Aquesta entrevista va ser recent, no? 30 anys de carrera. 30 anys de carrera. És que en Josep Capdevila, Sergio Dalma, porta molts anys. Però que quants anys té? 31, t'imagines? No, va començar molt jove. No, clar, 50. 50 llargs. 60. Jo t'ho no l'he robat, tot 60, si tu... Però ja no el podreu convidar, eh? Bueno, no, perquè això és com una mica, no? A ell home, un poco de burla, no? Un poco de... No, de tot el respecte... Ell ja no... Tot el respecte a Sergio Dalma. Sí. 30 anys de carrera, Miguel, i disc nou. Quin és el teu futur, ara? Voleu que tregui l'aigua? Sí. Vale. És que ho acabarem abans perquè s'està sentint. Què està passant? Que la regla ben xina de l'aigua. Què passa? Ah, val. Que... Val. Pensava que... Bravo! Que violència, no? Joder, Miguel. O sea, jo pensava que... Mira, jo me'n vaig. Així no es pot. És que pensava que estava... Quin patí, no? Mira, estava veient que estava sonant. Madre mía. Ben fet. Ja està, fuera. Jo pensava que era un problema con los genitales y como una lente de aumento... Se está viendo, tienes los vaqueros rajados. Hay más marcas. Ah, claro. Hostia, claro. Vamos. Se está rompiendo todo. Bueno, a ver. ¿Y qué? Sí, si te puedes cambiar la ropa, Miguel. Joder, que estás en la tele. Tienes ¿sabes? Un montón de marcas, como por, Cartier. Te puedes ¿no? afeitar también. Cartier. Marcas muy caras, ¿no? Ostres, de cop ets David Meca i tots són... Los dientes, no? La idea, la idea... Anuncios ahí, no? Sí, perdona, Miguel, no sé, és un podcast. No, jo, cuanto más permanezcamos aquí en el equívoco, mejor, eh? Tu estàs còmode en la incomoditat. No, sí. ¡Ojo! ¿Pero qué está pasando? La botella esta, ¿no? Però que no es talli res d'això, eh? Però què passa? O sigui, que no es talli res d'això, eh? No ens havia passat mai. Això, tal qual, és llegiu, no? No ens volem arriscar que begui, no?
Hòstia... Quitar-li l'alegria. No s'ha passat mai, això. Va, vinga, va. No, és que ara jo tinc por. Fem un reset, sisplau. Va. No, seguim. Encara està donant problemes per allà, l'ampolla, no? Todavía por ahí. L'ampolla del director de TV3. Sí, no. Vinga, va. Home, ve un dels millors... còmics. Ah, ja està, ja hem fet la mitja hora d'entrevista. Ja està, sí, no, no? Si ja està, ja està. T'acomiadarem abans de que comencem. Ojalá. Perquè, bueno, endavant, Tomàs. Miguel, Bailar Pegados ho canvia tot. Número 1, Eurovisión, com ho recordes? És que el més violent és intentar respondre a aquestes per mi, sí. O sigui, però... ningú vol l'aparició de la següent pregunta i jo el que menys, perquè realment no sé què dir, perquè clar, són preguntes que van ser... Sempre has pogut ser tu? No parlo només a la feina, també a la vida en general. Wow, o sea, presuponían que Sergio era un falso, directamente, ¿no? No puede ser así. No, porque té nom artístic, ¿no? O sigui, el Sergio Dalma es diu Josep Capdevila. Sí, sí, sí. Suposo que... Tu no tens un nom artístic, ¿no, Miguel? El teu no, és el... no. Miguel Noguera és el teu nom real. Dios me libre. Dios me com a nom artístic, escolta'm, cadascú mola, sí, també. No, però clar, Sergio Dalma, bueno, vam començar... aquí al Teatre Neu, amb ell, i de repente, ¿no? De repente es una entrevista extrañísima. Es mi hijo. Que Sergio... Que Sergio Dalma es un niño como raro. Es mi fill. Jo tinc 83 anys. Sergio és el meu fill. Canviar-te el nom de Josep a Sergio... Pues el Dalma. Jugada mestra. Jugada mestra. Pero ya te pones Johnny Dalma, ¿no? Oh, Johnny Dalma. Johnny Dalma. O sea, al final... Le dirán... Johnny McFucker. ¿No? Yo me pondría Johnny McFucker. Johnny McFucker. Sí, sería el meu nombre artístico. Musiquito, ¿no? Como musiquito. Oye, musiquito. Es el mejor nombre artístico sí, que sí, hay. Sí, sí. No engañaba. Pues sí... Però lo que és l'entrevista, cada vegada abordar-la, se crea com una... Podem seguir llegint preguntes que li van fer a Sergio Dalma. Sí, l'entrevista ningú la vol abordar. Ni ell, ni jo, ni vosaltres. Hi ha com un... Després de que hi ha algun equívoco, de repente hi ha un... Ostres, les preguntes estas de Sergio Dalma a l'entrevista. Doncs fora, Miguel, què vols fer? Els teus pares et van traspassar. Els temps de l'ampolla d'aigua, aquí se vivia muy bien. Cuando había los equívocos de la botella, la marca, luego aquí... Allò era un bon programa. Allò sí que era un ahí, bon programa. Ahí era jauja, eso. Però... Els teus pares et van traspassar l'amor per la música? La mort. La mort. Música. Es va suicidar una cosa. Bueno, això sí que és aplicable a tothom. No? I l'anterior també, eh? Són preguntes, vull dir, que no, pues... no denoten Sergio Dalma. No, per això les he triat. No, Abel, tu realment... Tu tens la teoria de que... El teu objectiu és que jo respongui a les preguntes de forma honesta i el meu és fer-me passar pel pare del Sergio Dalma. Són dos objectius difícils. Fantàstic. De... El senyor Dalma. Sí. Bueno, mis padres... Tenim preguntes que serveixen igualment per Dalma o per tu. Per exemple, ets ploraner, perquè el cotxe es plora molt. Tothom acaba plorant amb el cotxe de l'Eloi Vila. Tu ets ploraner, Miguel Noguera? M'agradaria ser ploraner, però sóc un porc insensible. De repente. Ponerse a llorar ahí, ¿no? Los cerdos solo lloran cuando reconocen su condición de cerdo, ¿no? Una cosa. Soc un porc. Es la única vez que lloro, ¿no? Tots aquests anys de insensibilitat. I ara em dono compte... L'estranya confessió de Miguel Noguera. Ara em dono compte que soc un porc insensible. Quina contenció. Continuar ahí, no? Sí. Ojalá vivir en ese momento, ¿eh? Ai. Això, al Institut del Teatre et veig, eh? Això, aquesta contenció fa molt de telenovela catalana. Bueno, ahí, dame tiempo, ¿eh? Jo t'hi veig, com si fos ahir, no, que és la novel·la d'ara, del migdia. Ah, val. Jo t'hi veig... Es diu com si fos ahir. Es diu com si fos ahir. Ah, mira. Sí, sí. Ah. Tu acceptaries un paper en una novel·la de TV3, Miguel? Jo t'hi veig. No l'acceptaria, però em faria gràcia l'oferiment. Riuria, no? Riuria. però a quién se le ocurre, no? Però... ¿Quién es tú? ¿Qué es esta carta, no? Un mensajero llega. Però els oferiments de sèries i tal arriben amb un missatger disfressat de com de Bèlgica, de tiempos belgas. La guàrdia aquella, vols sí, dir...
Sí, no sé por dónde. No sé, yo tampoco. Lo siento muchísimo. La Guardia Suiza, lo siento muchísimo. Pero no es belga. Claro, la Guardia Suiza es la del Vaticano. Sí, ¿no? Es aquella... tampoco era això, ¿no? Ahora sea, divagamos, ¿no? Divagamos por mi culpa, lo siento. En vulguis torno, ¿eh? Ara. Mira, jo aquí tinc una altra pregunta. Mai has tingut la sensació que se t'estan pujant els fums? Ah, i aquesta... Clar, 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 ostres, està me la tomat personalment. De... Però, a, ver, a qui va, Sergio Dalma o a Miguel Noguera? A mi interessa la resposta, honestament, de Sergio. Qual, què resposta diu? Va dir, glupeja'm els ous, com dient, si se li havia pujat. No, no, no ho va dir. Glupeja? No, no va dir, no ho va dir, però glupeja'm o glupeja? És igual, com que se li havien pujat els pups. No, bébeme los com si fueran... O sea, se está violentando. No. Bébeme los testículos como si fueran un batido de carne. ¿Estás bé, Carles? No, però què dijo? Sí, sí. No, però què va dir? No, va mostrar-se molt humil. No sé què va dir. Però segur que va dir si de vegades és difícil resistir-se... Tal. Ara molaria molt que entrés Sergio Dalma per la porta... Això se viene abajo, ¿eh? ¿T'imagines? Entra però en un estado de desorientación. Como... No entenc res. Papa. Una especie de... Está haciendo una especie de ruta extraña, ¿no? Por la ciudad. No sé. M'han bueno. dit que ets futbolero. ¿És així? No ho soc. Eurovisió va ser una porta empenta. Ostres, per la teva carrera. Ostres, van atacando de distintos... Esto no se lo hicieron a Jurassic Sergio, World. ¿Eh? No. Esto a Sergio no le hicieron este ataque, ¿eh? Vinga, va, que algú que ho escolti sàpiga de què va això. No, això, Eurovisió va ser una forta empenta per la teva carrera, oi? Sí, és que, clar, no sé com enfocar-ho. Sí, fent que sóc el Sergio Dalma o dient això no té cap sentit, qui us ha donat aquestes preguntes? És el Tomàs. Però, clar, sí, bueno, Eurovisión, la verdad, la intervención de Sergio en Eurovisión y Sergio en general en esa época, yo lo tenía muy presente. Es a dir, com a figura, perquè estava ¿no? con Bailar Pegados y otras canciones. No, pero de verdad que... No me acuerdo, de verdad, no ha venido. Però jo el tenia... O sigui, jo em fixava molt amb ell i va treure una amb els Escolanets de Montserrat. Per la Marató. De... Sí. Em dones força. Na, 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 na. Hacía un pequeño collado un ahí por arriba. Ahí, sí, bueno. Pues eso, pero bueno, aparte de eso... Pero tú cantas muy bien, Miguel. Oye, tú... Y era la teva veu, total... El, sí. Muy bien, ¿no? Pero es de doblatge, ¿no? Es doblador, el Carles. Bueno, pero per fer la voz de doblatge, ¿no? Bueno, pero tú fas una cosa gregoriana, els teus shows que mola molt. No parlem de mí. No me humilles. No parlem de mí. No me humilles. Cállate. No parlem. De repente, ¿no? No parlem rotllo, de mi, però ja. No parlem de mi. Però no? Mal sí, a més, a TV3... Cállate ja. A TV3... Cállate. Ja és suficiente. Ja a està a TV3 et fan un curset per parlar. Tu ja saps que hi ha un idioma de TV3, que és a dir Washington, és a dir Kevin Bacon. Ah, el libro de estilo. Ah, exacte. Tots passem per una mena de, bueno, de curset bé, trobo, on ens tenen concentrats. Jo, això ja un dia us passarà, hi ha Tomàs, un Twitter, hi ha una compte de Twitter que es diu Tabatresí. Doncs això és. On expliquen com es pronuncien totes les coses de TV3. Ah, doncs això, Miguel, un dia si vols venir al curset, és una... El curset continua? És a dir, No para mai. Són 8 anys, no? Sí, és com piano, no? És com la carrera de piano. 11. El solfeig de TV3. Ostres. Ja has de dir... Home, sí, sí. Està bé. Sí. Bueno. Ja n'ha de ser fora de la pregunta. Ja va, Tomàs, anem-ho ja empaquetant, això. Vens d'una família humil. Creus que això ha influït a la teva manera de... Podem fer música? Fer comèdia? Ara sí, ja... La classe de la que procedes solo influye en tu forma de componer canciones, però el resto de la vida no. No sóc, pues, bueno, mira, acabem així. Miguel, a veure què et sembla. No, és que jo tinc una altra pregunta aquí, bueno, que és interessant. Que se está enfadando conmigo. No, yo no tengo la culpa. Mira la que has liat. Mira la que has liat, Miguel. O Sergio. No, que no hay forma de atarla a la entrevista. No, ja està, ja està. Cap a on vols anar? Cap a on vull anar? Jo vull anar a casa. Quiero irme a casa. Bueno. Miguel Noguera. Ara et donaràs una aigua. Ah, l'aigua, clar. Ara et donaràs una aigua. L'ampolla. El retrobament, no? Amb l'ampolla aquella. Bueno. Una extrañeza final.
L'aigua. L'aigua. Jugada mestra. Oh. Amb el Carles Sánchez Verdugú. Un noi maquí. I la Charlie Pi. Oh. Pi, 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 pi. Oh. Tot superbé. No, jo crec que ha anat molt bé, no, l'entrevista? Crec que no cal que m'escurri més, perquè... Sí. Anat... Jo crec que... Jo crec que hem sortit del pas bé. Sí, sí, sí. Jo crec que la Lídia Heredia ha pres apunts de com fer una entrevista avui. Ben fet. Ja era hora. I jo mateix, ben fet, Mas. Ben fet. Vinga, Charlie, amb què continuem? Vinga, doncs acabem avui. Em fa moltíssima il·lusió haver vingut especialment des de València per estar aquí amb nosaltres. Patricia Espejo! ¿Qué tal, Patricia? ¿Cómo estás? Bueno, estoy un poco mal ahora. Estaba bien. Porque... Pero ya no estás bien. No. Salir después de Sergio Dalma es como... Claro. Supera-ho, ¿no? Supera-ho, eso. Son 30 años. Claro, ¿eh? Me venía continuo. Abajo de hostia. De como si después de Sergio va a salir Leticia Sabater, es de hostia. Ya. ¿Vos qué hacen veure que es Salomé o que es... No sé, porque estoy un poco debajo. Venía contenta. Ja, ja. Però no passa nada, me recupero. Pensa que Eurovisió ha anat l'esketchup, també. Vull dir que tampoc és... Os entiendo bien poco, también. Ah, val. El programa está guay porque la gente se ríe, digo, estarán diciendo... Sí. Cosas interesantes. Pero... He pillado lo de Calamán, Harry, zorra. Sí. Digo, me lo voy a apuntar. Hay que decirlo, ¿no? Claro. Hay que decirlo más. Calamán... ¿Has entendido más lo de no zorra? Calama, Harry, zorra. ¿Has entendido más lo de zorra que lo de Kamala? Sí, es que no sabía quién era. Ahora pues la sí. Primera, mira. Pero ¿a ti te da un poco de envidia? No, a mí me da rabia porque ¿un poco pienso, de envidia, Charlie? Si yo volía ser la primera vicepresidenta negra de los Estados Unidos, así a tomar y cano también. Yeah. ¿Tú? Yo. Wow. Va, Patricia, vas a achacar eso. La cultura está muy mal. Gracias por invitarme. De no, que se sigan haciendo cosas. Yo no sabía que estaba así de mal. Yo creo que, ¿sabes cómo está la cultura de un país? Cuando ves los anuncios de la tele, ¿qué actores lo anuncian? David Bisbal anunciando Ya te como. Está mal la cultura. Está mal. ¿No? ¿Lo habéis visto y el con anuncio? Los invitados de Pasapalabra también pasa. Hostia, sí, sí. Es que, ¿habéis visto el anuncio de...? Sí. Aquest no ha de convidat al... Ui, ui, David Bisbal anuncia que le canta a un bote de fideos. Sí. Que dices, ¿cuánto llevas sin actuar, David? ¿Te has creído que son los fideos el público? Y la canción es, ya te como, ya te como, ¿no? Como sí. Que él dijo, pongo mi norma yo. O sea, voy a anunciar una mierda, pero mi melodía. ¿Sabéis quién soy yo? Sí, joder. Y bueno, y ya lo que la guinda del pastel, no sé si lo habéis visto, es que eso me entra una lástima porque yo admiro mucho a alguien y lo veo en la tele anunciando un banco. Ese tío, Ernesto Alterio, ¿lo habéis visto? Sí. Tío, ¿tienes problemas? No sé. Yo le hubiese ayudado. No, un crowdfunding. Un tuit que ponga, oye, me va mal Twitter, haz tu magia. Y ya está. Y la peña le retuitea. Claro. Y ¿habéis visto el anuncio? Sí, sí, que es varias vegades repetit. Sí, sí, es como los Melendis, ¿no? Se ha puesto... Y dice, ¿qué hubiera sido de tu vida si no hubieses tomado según qué decisiones? Y es de... ¿No te ha dado que pensar en el anuncio? Faltaría, ¿no? Que digo, pues yo he hecho este anuncio, ¿no? Claro, claro. Ese, joder, ¿no? Es como, y que diréis, bueno, pues hay actores, José Coronado, pero es actor ya, José Coronado. Pues José Coronado se ha pasado el marcador ya de anunciarlo ese, todo, le llaman ¿no? el a la cena, ¿no? Yo creo que va a casa de sus colegas y le tiran la comida, ¿no? De verga. O lo anuncias o no comes, ¿no? No, pero es verdad, chocolate, yogur... Se lo ha hecho todo, se ha pasado el juego. ¿Habéis visto el último anuncio que sale como de un bosque? Que dices, ¿estás durmiendo allí, José? Sale como cojo. Que dices, a este le han pegado, este debe pasta, le han pegado una paliza. Anuncia arroz, ¿qué va a ser lo próximo? ¿Compresas? Yo qué sé. Bueno, solo eso. No, sí. No sé de qué venía a hablar, de esto no. Pero como ha venido Sergio Dalma... No, yo... no, claro. Sí, sí. Claro. Bueno, piropos. Piropos, hablemos de piropos. Deberían de ser ilegales. ¿Qué es un piropo? Gritar a alguien lo que te parece físicamente, ¿no? Mira, queda raro, ¿eh? Si sí. Lo piensas. Sí, es muy raro, es lech. En tu te han llançat molts a piropos últimamente. Ya no.
pero me han lanzado. O sea, yo ahora ya te haces mayor y lo notas mucho en los piropos. Noto, ahora noto que tengo más posibilidades, esto es por hacerme mayor, ¿eh? De morir atropellada en un paso de peatón. Antes se paraban. Y fíjate que el yes, ¿no? Con, y ahora como que tengo que avisar, ¿eh? He recopilado los piropos que me han dicho a lo largo de mi vida, los que más me han impactado. Uno fue, tienes pinta de haber estado muy buena. Oh. Eso como... como te... Claro, bueno, pero, sí. Tienes pinta de haber estado muy buena, es... que dices, vale, guay. Bueno. Guay, pero ¿cuándo? ¿No? No era hace 10 minutos. Claro, le dije gracias ayer. Pero claro, gracias de mi yo del pasado. ¿No? A tu gilipollas del presente. Gracias. Luego, la peña que lanza besos desde el coche. ¡Buah! ¿Te lo han hecho, Charlie? Ayer iba en bici y un señor se me paró y me hizo... Sí. Y pensé, es que me voy a, si me, si digo algo, caigo. Hombre, claro. Hostia. Caigo, pero, al suelo caes. Pero hizo, ¿y qué hizo? Seguía, porque a mí no, cuando así, eso... Yo pasé, claro, y, no me dio tiempo a cuenta. A mí me han sido de lanzarme un beso y suben rápido a la ventanilla. ¿Qué es que ¿qué, estaba en la calle, no estaba en un coche. Estaba en la calle, pero se fue, se quedó... No estaba, yo pasé yo iba con la bici cuando pasé. Tía, como no te quedas, ¿no? Es que no era mi estilo, no. Llegaba tarde al curro. Pensé. Pues a mí me han lanzado besos y sube en la ventanilla que yo siempre pienso que eres un violador tímido. ¿No? O sea, ¿qué se piensa de esa persona? Que voy... ¡Ah, lo he cogido! ¡Ah, te quiero! Pero se ha ido. Otro piropo también que me marcó mucho. Un día iba caminando y desde un parque me gritaron: ojalá fuera mi madre. Este es muy oscuro. Ya, ¿eh? Ya, sí, oscuro o no, no lo sé. A ver, eso era para yo haber entrado al parque y haberle dicho al chaval: ¿qué necesidades tienes? Yo qué sé. ¿No? ¿Quieres que te recuerde que hay que abrigarse? ¿No? ¡Claro! Igual es que es un, igual el chaval en su casa, yo qué sé, va a una asistenta social porque la madre... Y me vio a mí de... Bueno, esta persona... No, claro. El otro, una vez que me dijeron, tienes que hacer un arroz al horno, ¿que pa' qué? No lo entenc, aquest. Creo que era el mismo de la madre, pero más mayor. Puede ser. Bueno, hay, puede ser. Pero bueno, es bo. Esto fue en clase de salsa. ¿Qué puedes esperar? Hombre, claro. Es que ¿dónde te metes, claro, Patricia? Es que es eso. Que la peña va a salsa. ¿A y qué vas? A bailar, dicen. Pero luego digo, pero luego cuando ya folláis, seguí viniendo. Cuando la gente ya va a follar, ¿no? Quieres seguir bailando. Claro, ¿no? Yo iba a conocer gente a follar. ¿Qué coño bailar? Salsa, ¿no? La gente que torna es de cerdo. Me dijo, cerdo, ¿qué? La gente que vuelve a salsa. Claro, qué asco. Es un cerdo. ¿Cuántas has follado ya? Sí, sí. ¿Tú has ido? No. Ah, digo, ¿sabes mucho? No me aceptaron la matrícula. Pisabas, ¿no? Pisaba. Bueno, me dijo un tío, me gustaría ser baldosa para chuparte esa cosa. ¿Qué? ¿Y yo qué cosa? Siendo baldosa. Sí. ¿Qué entra en contacto con la baldosa aparte de los pies? La planta. ¿No? De la suela. Sí. Yo qué sé, qué asco. No sé, entén que es por la rima, ¿no? Que ya, era por la rima. Forzada, ¿no? Ya, pero tú imagínate que yo soy una persona de llegar hasta el final y le digo, ¿el qué? Claro. A ver, y cuéntame. Se queda el tío de, hostia, que era por la rima. ¿Qué le digo? A lo mejor te hostia, ya, es hay brillante. Que saber cuando dices un piropo que luego te pueden preguntar. ¿Sabes? La peña dice... Es que la gente... Y uno que me dijo en Twitter un mensaje, ojalá morirme en tus tetas. Oh. Hostia, qué egoísta, ¿no? Hostia, te deja todo el marrón. Imagínate un tío hola, que policía, se muere se ha tu... muerto una claro, persona en mis tetas. ¿En mis tetas? ¿De qué lo conoces? No sé, de Twitter.
Jolín. Es una movida. De repente eres sospechosa de algo. Hostia, claro. ¿Alguien aquí? ¿Te han dicho algún piropo a ti? ¿A los tíos os dicen menos o qué? Tu abuela igual, pero, ¿no? ¿Has visto a Tomás? Oye. Oye. Que el Tomás está... Vamos, mi abuela, la única cosa que me decía, que me sembran un piropo, que era, de tan bueno que eres, eres tonto. Y yo digo, bueno, gracias, ya. El piropo envenenado. Sí, porque eso se te queda luego, ¿ves? Sí, es de que te costaba parar la frase a la mitad. Qué bueno que eres. Claro. No, que se te queda que eres tonto ahora, digo. Sí, sí. Lo que, porque cuando te dicen algo de pequeño todo el rato, ya de mayor... Sí. Bueno. Venga, va, son mi mes. Y bueno, y unas paranoias que tengo últimamente. ¿Tenéis paranoias? Bueno. No tengo tiempo. No. Para tener solo sois momento. Divertidos con Sergio Dalma, ¿no? Es como... Es que no sé. No sé. Claro, ¿ves? ¿Ves? Sabía que podía pasar esto, claro. Nos adaptamos ahora, a tu energía. No sé. ¿Me preguntas? Es que, pero no, paranoia. ¿Me preguntas? Soy Leticia Sabater. Soy Leticia Sabater. ¿Qué te pasa en el ojo? Bueno, unas paranoias. ¿En cuál? ¿No? ¿En cuál? Unas paranoias. Tengo la paranoia, os lo juro, esto me ha pasado siempre, como que de que alguien me sigue. Esto pasa un poco, ¿no? Charlie, ¿a ti te pasa? Que pienso que me siguen. Por ser tía, un poco el miedo que te han metido siempre veces, en el cuerpo. Sí, que depende del momento. Y siempre tengo la paranoia que me siguen, ¿vale? Y el otro día voy a mi casa y notaba que me seguían. Digo, ya estoy otra vez con la paranoia porque yo he ido al psicólogo. Y por esta movida, ya estoy... Hostia, y me giro, me estaban siguiendo. Tú sabes, era de que no es una paranoia, ¿sabes? Claro, entonces me voy al tío, digo, y el tío se sorprendió, digo, no, perdona, digo, que es que tengo la paranoia, siempre que me siguen, digo, pero no es paranoia. Estoy loca, ¿no? Y el tío se empieza a ir para atrás, como, digo, oye, que me quedan dos calles. ¿Cómo son? ¡Hostia! ¿Pero cómo sois los tíos? Ya, o sea, sí. Van detrás de ti hasta que les haces un poco de caso. Claro, sí. Así son. Toma el piropo, ¿vale? ¿Ahora ya, qué? Claro, ¿ahora qué? Y si, nada, se piran. ¿Y en qué acabarían, Patricia? ¿Hauríem d'anar...? Dime que me vaya ya. No, es que ¿cómo lo...? ¿Por qué ir con segunda, ¿no? ¿Con qué acabarías? ¿Ya? ¿Ya lo podemos acabar ya? Però hem d'anar acabant, saps? Patricia, ¿y tú cap a on vols anar? A Valencia, porque allí entiendo algo, por lo menos. Ahí no hablan esto catalán. No puede quedar así debajo, vamos a repetirlo. Venga, empezamos. ¿Cómo habéis acabado con Sergio? Pues con esta misma pregunta. Vale, dímela otra vez. ¿Y tú, cap a on vols anar? A mi casa. ¡Bien! ¡Ah! ¡Gracias!